En aquest vídeo aprendrem a trobar o a completar la taula de freqüències a partir del diagrama de sectors. Doncs veiem que aquí tenim un diagrama de sectors on ens expressen quins són els percentatges que hi ha i quin és el valor de la variable. Doncs veiem que la variable té tres valors, que són 1, 2 i 3, per tant aquí 1, 2 i 3. I ara també tenim la mida total de la mostra, que diu que és 30. També ens dona que el percentatge corresponent al 50%, perdó, el valor 1 és 50%. Molt bé. La del 2 és el 20% i la del 3 és el 30%. Molt bé. Ara, per trobar quina és la freqüència relativa, doncs hem de dividir aquests percentatges per 100. Per tant, em donarà 50 dividit per 100, em dona 0,5. Aquí 20 dividit per 100 em dona 0,2. I aquí 30 dividit per 100 em dona 0,3. Molt bé. Una vegada tinc aquestes freqüències relatives, clar, ara haig de calcular quina és la freqüència absoluta. Doncs clar, què és el que tenim que el 50% de les respostes han estat 1, no? És a dir, la meitat de 30, que són 15. Però com podem calcular-ho en general? Doncs multiplicant la freqüència relativa per la mida de la mostra, és a dir, 0,5 per 30, i això dona 15. Ara aquí haurem de fer 0,2 per 30, que dona 6. Fixem-nos, aquest l'obtenim dividint aquest per la mida total. Per tant, aquest serà el producte d'aquest per aquest, no? Per últim, aquest 0,3 per 30, que dona 9. I efectivament 15 i 6 són 21 i 9 són 30. Per tant, coincideix aquí amb el 30. Aquí també ho hem fet bé perquè 0,5 més 0,2 és 0,7, més 0,3 és 1. I aquí 50 més 20 més 30 dona 100. Ara, anem a calcular quins són els angles. Doncs com ho fem? Multiplicant la freqüència relativa per 360. Doncs fem 0,5 per 360 i això dona 180. Recordem que multiplicar per 0,5 és el mateix que dividir per 2. Aquí doncs haurem de fer 0,2 multiplicat per 360, que això dona 72 graus, i aquest últim 0,3 per 360 graus, que dona 108 graus. Ara, si sumem tots 3, doncs ens dona 360 graus, no? Perquè, mirem, 180 més 72 més 108. Efectivament, 360. Per tant, ho hem fet bé.